ahir anàrem a dinar a Dénia, al restaurant Lungo Mare. I ens sentem allí, els amics i nosaltres, i bueno, s'arriba un cambrer a demanar, no? A apuntar-se l'home, bueno, un xicón jovenet, pues el que volíem. I començarem a demanar-li i a preguntar-li als meus amics en castellà. I com me toca a mi, el vaig fer en valencià. I el xic començà a mullar algunes paraules en valencià, atrevint-se un poc, fent-se l'ànim, a gastar algunes paraules en valencià, tal. Bueno, i li dic que tu d'on eres? I diu, jo sóc colombià. Sí, perquè era un xic jove. I el valencià? I perquè li pregunto jo, l'entens? I mi diu, sí, l'entenc. Alguna cosa em pot costar, però l'entenc. I diu, és que la meva nòvia és d'Ondara i parla valencià. Veus? Que així són les coses. Que no tingueu por a parlar valencià allà on aneu. I tampoc tingueu en compte que si té accent o rasgos d'ací d'allà. Que quan tu va a un puesto, la llengua se la pot ensenyar igual. Tinga la P clareta o fosqueta, el suig aixina o allana. I això, l'home xicón mos atengué en valencià. Algunes coses. El cas és que si ningú de nosaltres sabera fer l'ànim de parlar en valencià, ningú haguera sabut que aquest xic l'entenia. I passa una altra cosa també, i és que imagina't que mos atén un altre xic, en el mateix bar mateixa. Mos atén un altre cambrer, una cambrera, pues que no entén el valencià. Pues bueno, m'imagino una situació en la que eixa persona que no entén el valencià se n'entraria al bar, algú entén el valencià i el xic eixe diria jo l'entenc, i eixiria i mos atendria. I saber valencià es convertiria en un valor laboral, que pareix que això a voltes mos costa de pillar. I xics com eixe, que damunt fan per integrar-se, collons, pues es veurien reconeguts. I això també n'hi ha que tindreu en compte. Així és que en recordeu-vos, sempre en valencià, no tingueu por, no és de mala educació, intenteu canviar el xip, que si cada un de nosaltres no ho fem per mantindre-nos en la nostra llengua, ja poden haver institucions i escoles que mos anem a la merda. Vinga.